Ei, què diu, Redeila? Ja estem així en un vídeo més d'estos de Miquel Serrano de Poble, que podríem dir-li tirar mà, d'estos de paellons por el mundo, no? Paellas por el mundo, que m'agrada veure a mi de vez en quan. Hem anat a Rússia, a Alemanya, a tots els puestos. I ara anem a veure com ho fan els rumanos, com tiren mà de paellonar els rumanos. I ja vos avise que a lo millor vos fan mal els ulls després. Vale, lo primer, dir que si teniu vídeos d'estos, entreu ahí a miquelserrano.com, veus ahí, i m'envieu el vídeo que vulgueu que comente. I també, si voleu un vídeo per un aniversari, entreu ahí també. Muy bien. Ahí va, el rumano diu, bo. Bună, dragilor! Eu sunt Abi și astăzi vom pregăti o rețetă se presenta ella. Lo primer ja veiem la parà que té ahí, que té ahí la parà, té ben organitzat, i la pimienta que té ahí ja me dona por. Jo, subscriu-vos si voleu allí. Câteva ori în Spania, unde am descoperit un fel de mâncare servit foarte des acolo și anume paella. Este o mâncare tradițională spaniolă de pe coasta de est din zona Valenciei. De la această zonă a căpătat numele de paella. Diu que a Espanya ja veus que hi ha un bon paella per ahí, diu, això ho fa jo a casa, això no té que ser difícil. Collons. Eu astăzi nu am pretenția că prezint o paella. Ha tirat l'ull d'allí, com fan la paella, diu, pues vaig a fer-la així. Va, tira'm allà, filla. Va fi pe placul familiei mele, care, bineînțeles, include orezul, carnea de pui, roșiile, uleiul de măsline și boia de ardei. Lo que siga que hagi dir, no sé. Să vă arăt cum pregătesc eu paella în bucătăria mea. Bon, paella i bocateria, mira, què mira? Au, collons! Mira que bé ha servit el paelló. Mira que bonic m'ha ficat. Un pau de llima per damunt. Ai, ja mos ensenya el resultat final, perquè mos entre fam. Ha ficat ahí arroz comprimido, no? El paellonet. Bé, així no li quedarà, diu. Ara falta saber com ho ha fet, la mala sombra. Però ensenya, mira, ahí está, el paelló final. Ara com ho haurà fet? Bé, ahí lo que veiem por el pollastre, efectivament, la tomaca, l'arròs, l'oli, o linguriță ierburi de Provence, pimentó, turmeric, turmeric, no sé què és. de afumată, Turmeric serà tomillo, diu? și 1 litru 200 de apă sau supă. Bon, lo que siga. Tăiem carnea în bucăți mici, după Vinga, care tira-me, condimentăm filla, cu tira. sal. A veure d'ahí com fa aquest paelló. Bé, ara està agarrant el pollastre, està picant, rediny. Això és per fer... Ahí va, un poc de sal i pimenteta. Bon. Però tu no dies que havies anat a Espanya i a València i havies tirat d'ull de paelló? Punem o cratiță cât mai largă pe foc, în care adăugăm ulei. Ja han tret la safa, que mania, tenen en no comprar un paellonedor. Ahí va, un poc d'oli. Bé, ai, colló. Când O uleiul s-a plenat d'oli, adăugăm carne. Pa tan poc paelló, massa oli, malfainera. Tira, ahí va, el pollastre picat, pràcticament. Això és per fer lo que jo te diga. Croquetes. Bon. Gătim carnea până se rumenește bine pe toate părțile. Ai, remenecha, rediny. Adăugăm o cană de apă și lăsăm la fiert până scade toată apa. Això què és, aigua o què és? Vi o algo haurà tirat, no sé, jo no, el romano no ho sé, vi haurà tirat. Acum adăugăm roșiile tocate, Una vegada està fet ja la tomaca, bon. turmeric Turmeric, això és el... și boia de ardei. Și lăsăm pe foc. Curri, no? Li ha tirat ahí, no? Turmeric serà curri. Ce sos fain s-a format. Ui. Ja me fa mal la panxa, eh? Și roșiile, adăugăm apa fierbinte. Teniu un alma Cei 1 experi. litru 200. Ahí va, un litro d'aigua, no? Un litru d'aigua. Bon. Este și mai bun dacă aveți supă la îndemână. Și lăsăm pe Està contenta, ella està pagant, la veritat, de lo que està fent. Când apa Mare de Déu, ahí hi ha una capa d'oli així gran, eh? La este rosà. un orez cu bob rotund, amestecăm și gustăm să vedem dacă Massa aigua. Hai que ho provar. mai are nevoie de Li sal. falta sal. Mai mult așa. Bé, tira-li més, tira. Amestecăm doar o dată. Massa aigua. Din momentul Masa acesta aigua. lăsăm la foc mare pentru 10 minute fără să mai amestecăm.
Între timp, pornim și cuptorul la 250 de grade Celsius, la programul cu căldură sus și jos, fără ventilație. Què van a fer? Què va fer al forn? I apuntat al forn, no? L'idioma ixe. Ui, ui! Ui, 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 ui! Gata! Acaba de tirar-ho dins del forn, eh? I ara ho trobo. Ho ha tret! Ho ha tret! La primera ega! Lăsăm la odihnit pentru 5 minute. Ara que repose. Ho ha tret, és la primera ega que veiem una paella arròs al forn, les dues coses a l'ega ha fet. Collons, cabana. Però tu no havies anat a València i havies tirat l'ull, eh? Tens poca memòria. Quan has vist l'oficina? Iar acum, Iara, ne rămâne iara. decât să o ornăm. Doamne, ce va fi ara? Fără să o ornăm. Da? Ahí va. Cum dorește fiecare. Ia La uite, llimă de munt. de lămâie. Bo! Și puțin pătrunjel. Și acum puțin pătrunjel. Ai, ai, com a Rinyano, perejiletet. Ixes, Iar perejil. acum, partea cea mai așteptată. I ara n'hi ha que provar-ho. Ai, mira, ho talla com si fos un tros de pizza, bolo. Clar. Și cu puțină lămâie. I a fartar. Este plină de aromă această paella, turmenicul îi dă un gust puțin dulceag, iar lămâia completează perfect acest gust dulce acrișor. Sper că va... Però això és el paellón, tant que fan allí a Romania, d'ahir, ho heu vist això, al forn. La primera vegada que jo veig, bueno, no era paella, però una remescla ahí rara entre paelló que li ha donat gana a ella i tirar-me de forn després. Saps el que li ha faltat? Ficar un poc al microondas, Haber ficado un poc la llima al microondas també per tocar ja todos los electrodomésticos de la casa, que podríem dir-li, tal. Bé, serà el vídeo. Recordeu de compartir el vídeo i donar-li ahí al like, un super like. Bo! Collons, els romanos també, Ui, ui.